Xavier Roura i Masó va néixer a Figueres l'any 1951. Fill d'una nissaga de fabricants d'espelmes iniciada el 1912, estava predestinat a continuar a la indústria familiar. Va estudiar al Col·legi La Salle de Figueres i després va fer pèrit mercantil a Girona. De jove va ser boy scout i jugador d'hoquei patins. L'any 1976 es va afiliar a la tot just creada Convergència Democràtica de Catalunya, col·laborant i formant part de l'executiva en diverses ocasions. Va ser entrenador d'hoquei patins de la DEPAF i membre de la directiva del Patronat de la Catequística de Figueres, entitat molt vinculada al seu avi. També va estar vinculat al Cercle Esport i uns anys com a membre de la Junta. En el camp professional ha estat el responsable de modernitzar l'empresa familiar i fer-la créixer, passant d'un mercat únicament litúrgic, Productos Litúrgicos Roura, a introduir les espelmes en el món de la decoració i més tard en les superfícies comercials, Cera Roura. També va veure la necessitat d'obrir-se a Europa en dues vessants, l'exportació i la col·laboració. Ha sabut adaptar-se als canvis de tendències de consum en el sector i a la globalització dels mercats. Però el repte més gran al qual va haver de fer front fou la destrucció de la seva fàbrica degut a un virulent incendi al setembre de 1998. Assumint tots els riscos, es va veure obligat a construir la nova fàbrica al polígon industrial Firal de Figueres, amb nova maquinària moderna i el triple d'extensió. Com a gerent de Cera Roura ha rebut el Premi PIMEC a la millor iniciativa industrial i exportadora 2001, el Premi al creixement exportador de la Cambra de Comerç de Girona 2002, el Premi Pastor del Consell Comarcal de l'Alt Empordà 2001 i el Premi Emprenedor a la Innovació de l'Alt Empordà 2017. Una altra iniciativa a destacar és l'ajuda als necessitats de manera particular i des de l'empresa, recolzant entitats benèfiques com Altem, Càritas, Fundació d'Autisme Mas Casadevall, Medicos Mundi i d'altres. També dedica part del seu temps lliure a la Fundació Tutelar de l'Alt Empordà i a l'Associació Cultural Els Xiprers. Per mi el meu pare sempre ha sigut un referent, tant a títol personal com a títol empresarial. A nivell, com a persona podem destacar moltes coses com la seva humilitat, la seva senzillesa, el fer poca fressa, el intentar passar una mica desapercebut, però ell sempre segueix el seu objectiu i va i amb ganes i també podem destacar la seva vessant social, la solidaritat que té amb els més desfavorits. És un home just, és un home equànim, pausat, amb seny. Després, a nivell empresarial, també per mi segueix sent un referent. Clar, jo el veig un home amb una claritat d'idees a l'hora de discernir problemes, petites coses que poden sortir al dia a dia, la manera que té de fer, de resoldre els conflictes, la claretat aquesta de trobar la resposta de seguida. Segurament també és l'experiència, la seva manera de fer, sí, home, un referent i tant de por em pugui semblar amb ell quan sigui gran, no?